Quan pensem en les grans cròniques catalanes medievals, ens venen al cap l'èpica, les grans batalles al fervor. Però avui ens endinsem en l'última de totes, la crònica de Pere el Cerimoniós. I ja us ho avanço, és una obra completament diferent, una autèntica peça d'enginyeria política disfressada de llibre d'història. A veure, aquesta crònica va ser redactada per ordre directe del rei, Pere III. Cobreix el seu regnat i el del seu pare, Alfons el Benigne. Però, a diferència de les que la precedeixen, aquí no es busca entretenir ni inspirar amb grans gestes. De fet, trenca totes les regles del que s'esperava d'una crònica real. I aquí tenim el gran enigma que explorarem avui. Per què un monarca tan poderós encarregaria una crònica que sembla evitar expressament el drama, l'emoció i qualsevol floritura lingüística? Doncs la resposta és fascinant i ens diu moltíssim sobre el poder i la propaganda del segle XIV. És que la diferència amb les cròniques anteriors és radical, Penseu en obres com la de Jaume I o la de Ramon Muntaner. Són pura passió, gairebé novel·les. La de Pere III, just al contrari. L'estil és eixut, és monòton, és directe al gra. Res de floritures. Un canvi brutal. I, insistim, totalment intencionat. Per entendre aquesta decisió, hem de viatjar a l'època del rei Muntanya. Hem de comprendre el món on vivia. Anem a veure el context i quina era la seva veritable motivació. El regnat de Pere III no va ser gens fàcil, ni de bon tros. Va estar marcat per conflictes interns, guerres, una inestabilitat social i política constant. En un ambient tan mogut, controlar la narrativa, la teva pròpia història, no és un luxe, és una pura necessitat per a la supervivència política. I aquí ho tenim, la clau de volta de tot plegat. L'objectiu d'aquesta crònica no era crear una obra literària per al record, sinó una eina de govern. Era un document dissenyat per justificar cada decisió, cada guerra, cada acció del rei davant de tothom, dels seus súbdits i de la història. Era, en essència, el seu argumentari polític. Aquest propòsit tan polític va donar forma a un estil narratiu completament nou. Allò que a primera vista podria semblar una falta de talent literari era, en realitat, una elecció estratègica molt calculada. I aquí la tenim, la seva veritable identitat. Els historiadors l'han batejat així, la crònica de la precisió. Aquest és el concepte clau. No l'hem de jutjar com una obra èpica que ha fallat, sinó com un exercici de precisió i exactitud. I en això és un èxit rotund. De fet, aquest estil capgira totalment la percepció. Que és monòton? Sí, però això garanteix claretat sense distraccions emocionals. Que és eixut? Correcte, però així s'entén millor per a qui busca informació, no emoció. I el seu to directe transmet un rigor gairebé científic. Tot, absolutament tot, estava al servei d'una voluntat d'exactitud. Vinga, aprofundim una mica més. Quines tècniques concretes va fer servir el rei per projectar aquesta imatge d'autoritat inqüestionable i d'equilibri a través de l'escriptura? I això és brillant. Fixeu-vos com es construïa l'autoritat. El rei gairebé sempre parla en plural majestàtic, el famós nos real. Això el distància dels fets, el presenta no com un home, sinó com a una institució. El to és deliberadament calumat, buscant una aparença de control i equilibri fins i tot en els moments més caòtics. I les fonts? La memòria del monarca, sí, però sobretot els arxius de la Cancelleria Real. Això li donava un sell d'oficialitat, de veritat gairebé absoluta. Amb totes aquestes característiques, la crònica de Pere el Cerimoniós ocupa un lloc uniquíssim a la història, no només com a document polític, sinó com un punt d'inflexió en la manera d'entendre i descriure la història. Aquesta obra s'allunya dels esquemes purament medievals, on la història s'explicava com una gran gesta, i s'apropa a una mentalitat que ja podem dir que és renaixentista. Una mentalitat que valora la consciència de qui escriu la història, l'ús de fonts i el registre rigorós dels fets. És un pont entre dos mons. I aquest és el seu llegat final. Durant segles potser va ser menysvinguda per aquesta falta de volada literària en comparació amb les altres grans cròniques. Però avui la valorem precisament per allò que la fa única, la seva increïble precisió, la seva funció com a document de poder i la seva sorprenent modernitat com a exercici de consciència historiogràfica. Tot això ens deixa amb una pregunta per reflexionar. La crònica de Pere el Cerimoniós ens demostra que per a un governant la manera d'explicar la història pot ser tan poderosa com la història mateixa. Ens fa preguntar-nos sobre la relació entre el poder, la narrativa i la veritat històrica.